senyores i senyors, que els catalans necessitem una Catalunya al món, no una Catalunya aïllada del món, d'Espanya i d'Europa. Necessitem una Catalunya emprenedora, no una Catalunya sempre emprenyada i enfrontada amb el govern d'Espanya, que és el que vostè porta fent permanentment amb aquesta crònica de la vergonya, enfrontar els catalans i el govern amb el govern d'Espanya i amb la resta dels espanyols. Miri, els presidents alguns són il·lusionistes, tenen il·lusions i projectes. Tots són legítims dins de la llei, tots. El seu està fora de la llei, fora del nostre marc legal i fora de la Constitució. Però els presidents masies o els presidents il·luminats poden portar a les societats... Acabo, senyora presidenta. Poden portar a les societats al trencament o a la inestabilitat. Prometre lo impossible, lo impagable, genera frustració i genera misèria. És l'hora que Catalunya sigui governada per un partit de concòrdia, un partit que curi les ferides o un seguit de partits que ens donin l'oportunitat que aquest que avui es presenta sigui l'últim govern d'independentistes que tingui Catalunya. Tant de bo que puguem participar i liderar en un nou govern no independentista a Catalunya.